El director i actor trempolí Eduard Muntada ha estrenat aquest cap de setmana l'obra de teatre Sweet Nothing a la seva ciutat natal. Es tracta d'una obra del jove escriptor de teatre Llàtzer Garcia i que ha estat interpretada per la companyia de nova creació Quarta Paret, una obra d'històries de vida que es desenvolupa en un bar i on es mostren les relacions que el protagonista va tenint amb tres noies, tot envoltat de música en directe dels Rolling Stones. Sí, això, diguéssim, és com que l'altre no sortia, doncs jo vam buscar la manera que sortís, el músic. El que passa que en aquest cas sabia tocar la guitarra, si hagués sabut tocar l'acordeó, doncs haguéssim sentit los Rollins amb acordeó, veus? Jo què sé, o no ho sé. I el fet que hi hagi música en directe fa que el projecte guanyi molt més. Sempre és millor en directe que no escoltar un CD. Quarta Paret és una companyia creada recentment per 5 actors i Sweet Nothing és la seva primera obra, una obra que han assajat durant mig any a ritmes inconstants perquè han combinat amb altres feines, però que és la nineta dels seus ulls, ja que la creació de la companyia ha estat el seu gran objectiu. Ha sorgit únicament per les ganes, per la il·lusió, perquè som 5 persones que ens ho passem molt bé fent teatre i volíem estirar d'aquestes ganes i d'aquesta il·lusió. No hi ha altre motiu. L'estrena de l'obra ha estat força lloada per un públic que s'ha mostrat molt content que el director hagi escollit Tremp com a catapulta de presentació de Sweet Nothing i de la companyia Quarta Paret, que també actuarà a la Mostra de Teatre de Lleida a l'octubre.